Viajar es disfrutar, compartir, descubrir tradición y vanguardia, siglos de historia y cultura a cada canto. Convertirse en un ciudadano más, amb els seus costums, tradició i singularitat pròpia. És deixar-se emocionar, trobar més del que estaves buscant. Viatjar és col·leccionar experiències que ens acompanyaran sempre i convertir el moment en etern. És aconseguir un lloc que te l'oferís tot, on respirar mar, naturalesa i creativitat. On l'hospitalitat de la seva gent t'envolta. És trobar el teu lloc, siga quin siga el motiu pel qual viatges. I tot això l'oferís una ciutat generosa, gestionada des de la responsabilitat i el compromís per mantindre la seva essència i la seva autenticitat d'una manera infinita. A València compartim esta filosofia. Entre tots hem dissenyat i posat en marxa el Pla Estratègic Turisme València cap a 2020. Les noves motivacions, els nous perfils de turistes i els canvis de l'entorn fan necessàries noves estratègies des d'una perspectiva global i integral on participen tots els col·lectius implicats. Així és el pla que ajudarà a posicionar València entre els models més avantguardistes i eficients en la gestió turística de destins. Assenta les bases d'un turisme sostenible, convertint ciutadans i visitants en excel·lents ambaixadors de la ciutat. Per a lograr-ho, creem valor per al visitant, posant al seu abast una oferta de qualitat entorn de programes de productes, millorant la relació amb el turista i donant resposta a les seues necessitats. Fidelitzar-lo, ajudar-li a descobrir una ciutat que és capaç de sorprendre. Intensifiquem la promoció de València des d'un nou relat, treballant per captar nous segments. Optimitzem la tecnologia i els canals online en la comunicació i la comercialització, actuant en funció d'interessos i perfils. Conèixer, dialogar i compartir experiències és clau per a oferir al visitant una oferta personalitzada i convertir-lo en el nostre principal prescriptor. Gràcies a un innovador i avançat sistema de gestió de destí, monitoritzarem la ciutat en temps real, adaptant-nos a les necessitats turístiques del segle XXI. Incrementar la informació i capacitat d'anàlisi afavorirà el coneixement turístic i la presa de decisions per a continuar avançant cap a un destí 100% sostenible i accessible. I sempre d'una manera transparent, eficient i col·laborativa. Consolidant una estructura institucional en favor del turisme, amb més coordinació entre les administracions, major protagonisme empresarial en la gestió del màrqueting i els productes i implicant al conjunt de la ciutadania. Construïm entre tots la València del futur.